demà es va a Madrid a una reunió tècnica, pot ser una reunió tècnica important. Jo vaig estar parlant amb el ministre fa uns dies al voltant de la importància i nosaltres esperem que puguem arribar a un acord en el qual mantenint els elements fonamentals, o sigui, els dos nivells concretament de túnel, que em sembla fonamental, mantenint això que es passi el túnel per les grans vies, perquè crec que això pot abaratir d'una manera significativa, però ahir el que hem de treure són plaços, tèrmins clars per a que el govern de l'Estat es posi a treballar aquest tema quan està treballant en pràcticament totes les ciutats d'Espanya, que deixi que desaparega concretament la discriminació que d'alguna forma està patint la ciutat. És en el tema del Parc Central, és en el tema de la prolongació del túnel de Serreria i és en algunes coses de mobilitat d'aquesta ciutat, com és el contracte programa que possibilita, per una banda, millorar la gestió en la MT i per una altra banda posar en marxa la T2, que és un tema fonamental. Significativa és la reunió que hi haurà demà, concretament la reunió tècnica, per veure si podem arribar a un consens en quant a la modificació. Vosaltres sabeu que l'acord inicial, que era passar per sota, concretament per sota del centre de la ciutat, era prou complicada i que nosaltres entenem que és molt millor eixir per les grans vies perquè facilita el fer els túnels, etc. Però ahir el que no volem permetre és que s'abaratisca fins al nivell de que no es faci a l'estació, per exemple, de la ciutat universitària, que és clau per a Rodalies, les Rodalies que vinguen del nord, i que no es facin alguns elements claus com són els aparcaments també vinculats. Entonces, esperem poder arribar a un acord que d'alguna manera abaratisca, però a la vegada conserva els elements fonamentals i sobretot que es faci en una calendarització clara i amb compromisos clars. La seva actitud ha estat distinta, però obras son amores. Hem de veure-ho, o sigui, ojalà. O sigui que la seva actitud ha estat més positiva, però fins que no veiem coses i compromisos concrets, jo em permet mantenir un dubte. Les pluges en la ciutat de València han estat fortes, però han estat prou escalonades. Plovia, deixava de ploure, mentrestant se podia anar l'aigua, els sistemes podien... Entonces, què és el que hem tingut? Una sèrie d'eixides. Jo estigui ahir a les 6:30 aproximadament en la central de policia, visitant-los, a veure com estava el tema, perquè era quan en principi amenaçava que la cosa anava més en sèrio i pensava anar a bombers i pensava anar a cicle integral de l'aigua i sincerament quan vaig veure que el panel central de la policia la gent estava molt tranquil·la, doncs vaig desistir d'anar. Hi ha bombers i tal, que estava al cap de bombers, no feia falta. Home, hi ha hagut problemes que hi ha hagut fonamentals. Han caigut uns cascots en el túnel de l'eixida de la pista del Saler, que era un problema que, en definitiva, cascots, que no ha passat d'ahir, han estat funcionant la immensa majoria dels túnels de la ciutat, han caigut arbres, que era una cosa que sabíem que anava a caure amb aquestes pluges, amb aquests vents, i alguna coseta més, però no hi ha hagut, mireu, han eixit moltes, han hagut 112 serveis de bombers, 246 serveis de policia, però de policia sobretot regulació del trànsit, efectes del vent, branques d'arbre en el cas de bombers, despreniments d'algun despreniment de la façana, treure aigua, el cicle integral de l'aigua en diuen que no hi ha hagut cap inundació significativa, home sí, en el passeig marítim estava inundat, però això, clar, és el mar que estava, o sigui, el problema no era un problema. Per tant, jo crec que la ciutat ha funcionat de manera normal, els serveis de prevenció estaven activats des de feia 2 o 3 dies, perquè sabíem que venia, però el funcionament, jo crec que no hi ha hagut cap desgràcia personal, i jo crec que podem estar contents de que tots els serveis de prevenció, tots els serveis de bombers, policia i cicle integral de l'aigua, que són els fonamentals, han funcionat adequadament i han funcionat per damunt, o sigui, han controlat perfectament la situació i no hi ha hagut cap problema significatiu.